Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Creixement d'empreses i evolució positiva de l'ocupació a la Safor en el primer trimestre de 2023. La conselleria inicia els tràmits per a facilitar la inversió de 35 milions d'euros a Oliva per part del grup Nudisco. El dia després d'un primer de maig de reivindicacions de pujada de salaris, treball estable i denúncia de la sinistralitat laboral, busquem el costat positiu de les dades econòmiques a la Safor. Els representants sindicals d'UGT i Comissions Obreres de la comarca han posat en valor el creixement d'empreses i l'evolució positiva de l'ocupació en el primer trimestre de 2023, que aconsegueix els millors registres dels últims anys. L'indicador del nombre d'empreses a la Safor aconsegueix en aquests tres mesos una xifra de 4.965, la qual cosa suposa el major nombre de mercantils en els últims 4 anys i 86 més que fa un any. També s'observen dades positives quant al nombre de cotitzadors, amb 55.461 persones en el primer trimestre de 2023, una xifra que implica el nombre més elevat de cotitzadors en els últims 12 anys. En definitiva, hi ha més ocupació, més empreses i menys contractes temporals. Eix és el resum que des d'UGT La Safor ha fet el secretari comarcal Raül Rosselló. La comarca de la Safor, en aquests moments hi ha més ocupació, hi ha més empreses, hi ha menys temporalitat, hi ha més contratació indefinida. En aquests moments estem en la Safor, en el primer trimestre, estem en un rècord de cotitzants, el nivell de cotitzants a la Seguretat Social més alt en els últims 12 anys, en el primer trimestre de 2023. L'impacte és molt positiu, encara que des dels sindicats adverteixen que encara queda molta feina per fer. El secretari comarcal de Comissions Obreres, Andrés Bermejo, s'ha referit a la precarietat laboral i ha posat l'accent en el sector de l'hostaleria. A les portes d'una temporada estival que s'aveïna històrica, el representant sindical ha reclamat millores. Reivindiquem que els treballadors del sector de l'hostaleria estiguen pagats allà com toca i com correspon, que facin la jornada, que tinguin els descansos que correspon i que cobren el que correspon. El que no se pot tindre 7 anys el conveni col·lectiu sense signar. I s'ha sigut el gran problema de l'hostaleria, no a soles en la Safor, en tota Espanya. Els treballadors que sabem que a l'hostaleria tens que treballar, quan més festiu més festa, més treballes, el que no pot ser és que en vez de treballar 40 hores treballes 56 i pagar salaris molt arrimats, se pagaven molts salaris molt arrimats al que era el salari mínim interprofessional d'ara. La Conselleria de Política Territorial ha iniciat els tràmits per a facilitar la inversió de 35 milions d'euros a Oliva per part del grup Nudisco, en el que en el seu dia foren les naus de Pepe Ticali, l'antiga Yaceri Navarro, i que permetran generar fins a 500 llocs de treball. Mitjançant el que es denomina un projecte d'inversió estratègica sostenible, PIES, la idea és permetre en esta zona una requalificació del sòl que afavoreixi la instal·lació de la nova infraestructura industrial, el que representarà un increment de la superfície per a este fi, que estarà a prop dels 80.000 metres quadrats. Cal destacar que la regularització urbanística en este enclau és molt difícil, ja que la situació irregular dura més de 2 dècades i genera greus problemes per a la implantació i legalització de les activitats que es puguen desenvolupar en les naus existents. L'actuació també millorarà l'accés al nucli tradicional de la platja d'Oliva, amb el disseny d'una secció que inclou la continuïtat del carril bici existent abans de l'encreuament del camí amb la Nacional 332, així com preservar del tràfic de vehicles pesants l'activitat industrial que generaria este PIES, impulsat pel grup Nudisco, com ha assenyalat la vicealcaldessa d'Oliva, Anna Morell. L'actuació del grup Nudisco en l'antiga Yaceri Navarro comprèn el disseny de vials privats dins del complexe per a les maniobres de camions i l'aparcament d'estos vehicles, per a que l'afecció en les vies públiques siga mínima. Altre dels objectius marcats en el projecte és aconseguir que les edificacions de nova planta siguin sostenibles des del punt de vista energètic i ambiental.
Ioga a la mar és el nou programa que estrena avui Telesafor. A partir d'avui i de dimarts a divendres a les 9:30 del matí podeu practicar ioga en les vostres cases amb aquestes sessions gravades en un escenari únic, la mateixa platja nord de Gandia. Un programa gravat en les sessions de ioga que realitzen en la platja de Gandia, en el primer escenari de la zona d'arena a l'entrada del braç del port. Els portem de dimarts a divendres a partir de les 9:30 del matí, ioga a la mar, amb verdaders experts com són Lluís Boronat, que s'encarrega del ioga anomenat integral, i Belén Marquero, que se centra en el ioga dinàmic. Sí, fem un ioga dinàmic, comencem sempre en la part de respiracions, de bajada de revolucions, i des d'ahí comencem a treballar fusionant la respiració i el moviment, i sempre acabem la sessió en una relaxació o meditació, on és la veritat que és molt una bienvenida per al mar, perquè escoltem el mar de fons, i la veritat que és molt relaxant, la gent li està agradant molt. Ioga integral en el sentit que integra diferents aspectes, tant el que seria la part física, la part energètica, que estaria relacionada amb la respiració, la part mental, la part intel·lectual, i un poquet el més important que per a mi en la pràctica de ioga, el connectar en el tot, diguem, d'alguna manera. Projecte Gandia ha presentat les línies estratègiques del seu programa electoral en matèria d'urbanisme i habitatge. El candidat d'esta formació d'Esquerres, Josep Alandete, adverteix de que no es pot deixar aquest tipus de qüestions tan importants en mans de la iniciativa privada, de com vulga fer ús del territori, i d'ahir que consideren imprescindible reformular marcs normatius com ara el Pla General. Alandete manté que este nou Pla General d'Ordenació Urbana deuria concentrar prioritats com més sòl industrial, més sòl per habitatges socials i públics, amb la premissa de facilitar l'eficiència energètica i la reducció de residus contaminants. En definitiva, es tracta de preparar la Gandia per als propers 30 anys. No podem estar a expenses de que en un sòl que és comú vinga un inversor i decidisca, en base a un interès particular, què fem en el territori, què es fa en el territori. Això necessitem pensar-ho entre tots els habitants de Gandia, entre tots els sectors, val? Perquè si no, anem a remolc d'interessos particulars. L'única manera de treballar pel bé comú és pensant-ho entre tots abans que un inversor pugui fer un dic en un lloc i ens malmeta una part del territori que podria ser fonamental per a aquesta connexió. Pel que fa a l'habitatge, Projecte Gandia proposa un pla de xoc que inclou, entre altres iniciatives, la rehabilitació d'habitatges o transformar els pisos de la Sareb en vivenda social, com ha explicat Joan Francesc Peris, membre de la llista de projecte. Però també és important tenir aquesta reflexió que volem Projecte Gandia impulsar del Pla General, és la rehabilitació de la ciutat, de lo que ja està construït des d'orientacions i estratègies bioclimàtiques, i per tant pensar això, pensar quin model d'urbanisme volem, quin model de vivenda volem i quina manera anem a ajudar des de l'Ajuntament a promocionar aquest estil i aquest model de vivenda que estalvia energia. El PP de Gandia ha presentat el seu programa de participació ciutadana que diuen que si governen serà per fi real i efectiu. Un pla que inclou la creació de la figura del defensor del ciutadà i de la comissió de suggeriments i reclamacions, la renovació de la carta de participació ciutadana o la recuperació del servei de mediació, entre moltes altres qüestions de participació veïnal. El candidat del PP a l'alcaldia de Gandia, Juan Carlos Moragues i Andrés Puig, han detallat totes les propostes que tenen pensades i que diuen són per a donar solució als temes vitals de la ciutat i per a donar valor a les juntes de districte. A més, també han proposat la creació d'un canal directe amb els veïns com un servei de WhatsApp amb resposta immediata. Y en nuestro programa y nuestra idea es nombrar una persona de reconocido prestigio de la ciudad de Gandía como defensor del ciudadano y que esa institución sea cercana y próxima a las personas. El defensor del ciudadano está reflejado en la Carta de Participación Ciudadana, es decir, es de obligado cumplimiento por el ayuntamiento. En la primera legislatura, la de 2015 a 2019, tardaron un año en nombrar un defensor del ciutadà.
En el cor de la ciutat presentava divendres passat el PSPB de Tavernes la candidatura liderada per Lara Romero. Un acte que arrencava amb un missatge del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, destacant els valors de treball, esforç i capacitat de la candidata a l'alcaldia en un passeig del País Valencià replet de públic i on els socialistes van presentar a tots els integrants de la llista. Lara Romero es presentava davant la ciutadania enamorada del seu poble i deia estar preparada per a ocupar l'alcaldia després d'assumir fa anys el repte d'acceptar amb convicció el lideratge del PSPB de Tavernes. La candidata socialista posava l'èmfasi en els xicotets detalls que afecten la vida diària dels veïns i afirmava que assumirà els problemes de la gent com si foren els seus propis. Lara Romero es mostrava clara i directa davant dels assistents a qui els demanava que l'ajuden a liderar el canvi en Tavernes. Avui tinc un missatge clar i directe. Necessite la vostra ajuda. Necessite que m'ajudeu. Necessite que camineu al meu costat, que aneu al bar, que convenceu a la gent, que totes i tots sumem les veus. Vos necessite. Necessite que demaneu el vot per mi. Necessite que aneu a la panaderia, que aneu al bar, que aneu a la falla, que aneu on s'ajunteu en la gent per a demanar que Lara siga alcaldessa, perquè vos assegure que ningú té més ganes que jo de governar Tavernes. El PSPB de Tavernes va rebre el suport de nombrosos alcaldes i regidors de socialistes de la comarca de la Safor, a més de la delegada del govern, Pilar Bernabé, el secretari autonòmic d'Educació, Miquel Soler, i el diputat i alcalde de Cullera, Jordi Mayor. Els representants de les tres administracions van ressaltar el treball dels socialistes al capdavant del govern i la Generalitat i es van mostrar convençuts que el PSPB governarà en Tavernes després del 28 de maig. Sí. Que esteu omplint esta plaça, perquè veniu a recolzar a Lara, perquè Lara representa el millor de la política, eixa política propera, eixa política que parla al veí i a la veïna de tu a tu. Quan el nostre president diu que hem millorat en tots els indicadors econòmics i socials, no és una frase feta, és que podem repassar el que vulgueu. Podem preguntar-la a qualsevol veí de Tavernes de la Valldigna com estava el 2015 i com està el 2023. Estava així sentat i veia este cartell així darrere que posa Lara Romero, alcaldessa de Tavernes. Que bé que queda, que bé que queda el teu nom al costat de l'alcaldia de Tavernes. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.